la papeta, ara surt una ballarera, el paper endavant. I la papeta, farem el petó de setmana, una altra vegada. No gireu encara, no? Que us esteu avançant. Quan dic el papet i la papeta, clavem el petó d'esquimal al mig de la rotllana, així? I quan dic ara surten a ballar, us aneu enrere. Preparats per anar endavant. El papet i la papeta, ara surten a ballar enrere. El papet i la papeta, ara surten a ballar. Ja rodar! I gira cap aquí, lero, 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 i gira cap allà. Que ballen, sisplau, papes i noves i d'altres. Doncs ara el que farem és que ens ajuntarem amb la rotllana del costat i farem grups a 8. Ràpidament amb la rotllana del costat. Molt bé. Molt bé, aquestes rotllanes com s'ajunta i es fan grosses, eh? I de passada, quina metàstasi, això. Metàstasi, eh? Una cosa del col·le. Tu te'n recordes quan anaves al col·le? No. Que fa molt de temps, això. No. A veure, aquesta rotllana ja la tenim. Aquí en tenim una altra. Aquí en tenim una altra. A veure, papes i mames, fem 4 passes enrere. Deixem els balladors que ballin. Unes passes enrere, que la plaça és...